L'investigador olotí Marc Güell ha rebut aquesta setmana de mans del president de la Generalitat, Quim Torra, el Premi Nacional de Recerca al Talent Jove. El garrotxí, que el 2013 va ser designat ambaixador d'Olot al món, aquí el veuen, ha rebut aquest premi per una investigació del grup de recerca en biologia sintètica translacional de la Universitat Pompeu Fabra, que busca crear porcs modificats genèticament amb l'objectiu d'obtenir òrgans per al transplantament en humans. El premi compta amb una dotació econòmica de 10.000 euros i representa també un reconeixement a la trajectòria d'investigadors catalans joves.